Bon dia. Estem fent esta roda de premsa per a comunicar al municipi les subvencions que concedeix l'Ajuntament de Castalla per a estudiants i entitats deportives del municipi i bàsicament comentar jo per la meva part del tema d'educació i com a la seva part del tema de deports. Comentem que el total que subvenciona després del plenari ordinari que vam fer són 72.500 euros. En concret, per a educació són 46.500 i per a deports són 26.000 euros. Vull detallar un poquiu la forma de reparto que es fa d'aquestes subvencions i al final detallar coses mínimes de cada cosa en concret. En esta convocatòria, el tema educatiu són tres tipus de subvencions separades. La primera és per als estudiants universitaris i de cicles formatius que no estiguen donant les classes en Castalla i allà és per import de 11.000 euros. N'hi ha que dir que aquestes subvencions presenten una incompatibilitat que són les beques que concedeix el Ministeri d'Educació. Si per una part es concedeixen les del Ministeri d'Educació, no pot l'Ajuntament concedir aquestes, encara que es podrien demanar per si a cas una de les dues no es concedirà en un moment donat. Per altra part, estan les subvencions que es concedeixen a l'Escola Infantil Ninos per als alumnes matriculats de 0 a 2 anys. Ja sabeu que de 2 a 3 anys l'educació és gratuïta. Bàsicament dir que així es concedeixen 30.000 euros i que l'import mensual que es concedeix per alumne són de 93 euros. Que d'una manera o d'altra volem valorar cas per cas situacions que es puguen donar per saber si cap alguna opció de veure que el diferent alumnat tinga diferents necessitats. I la tercera subvenció és la que és per a llibres i material escolar del cicle infantil, els alumnes, en aquest cas, del Rico Sapena i de les altres centres de Maria Assumpta, que també poden accedir a aquesta subvenció. L'import són de 5.500 euros. N'hi ha que dir que totes aquestes subvencions es concedeixen fins a un cert import, són de 5.500 euros en aquest cas, els 11.000 o els 30.000. Si s'excedirà l'import de les sol·licituds que es fa per a aquestes subvencions, es baremarà d'una forma prorratejada, conforme a les diferents opcions que n'hi ha i els criteris de valoració i de distribució. Ara li passo a Roman la seva part per a comentar el que és referent a deports. Muy buenas. Pues nada, comentaros un poco la parte de la subvención al deporte, a los clubes deportivos, que en este caso se aprobó en el pasado pleno, que eran 26.000 euros, pero que esto todo hace una suma de 150.000 euros al deporte, que bueno, hay que recalcar un poco que a causa del COVID no se ha dado íntegro todo el importe, dado que los clubes han tenido que cesar la actividad, pero que sí que el total iban a ser unos 150.000 euros, 4.000 euros más que el año pasado y creo que 20.000 euros más que hace 2 años. Esto significa que el deporte está creciendo, que el ayuntamiento está implicado en que el deporte vaya creciendo poco a poco, que hay mucha demanda de niños, entonces el ayuntamiento tiene que respaldar ahí y que año tras año se ha ido subiendo ese importe. También hay que decir que a los atletas, a los deportistas de élite, digamos, esa partida, antes había una partida de 2.000 euros y que ahora se ha incrementado a 4.000, o sea que es el doble. Creo que son los mismos deportistas los que hay, o sea que por esa parte yo creo que el importe es más que suficiente para ayudar a los deportistas de élite de aquí de Castalla. Y que bueno, pues dentro de lo que el ayuntamiento sea capaz de aportar al deporte, de sumar, pues estamos ahí para sumar, para ayudar en lo que haga falta a todos los clubes deportivos. Por mi parte ya está, muy breve todo.